Blanes es prepara per viure aquest proper diumenge 17 de maig una nova edició de la Marxa Solidària, un Collliga't en marxa, una cita ja consolidada al calendari local que combina esport i solidaritat. L'esdeveniment, organitzat per l'Oncolliga Blanes amb el suport de l'Ajuntament i nombrosos col·laboradors, arriba enguany a la seva 12a edició, amb l'objectiu de continuar recaptant fons per ajudar les persones afectades de càncer i les seves famílies. Les inscripcions presencials continuaran aquest dissabte 16 de maig davant l'Ajuntament de Blanes, al passeig de dintre, tant en horari de matí com de tarda. També es podran formalitzar el mateix diumenge abans de l'inici de la marxa. El donatiu per participar és de 10 euros i les primeres 800 persones inscrites rebran una samarreta tècnica commemorativa de color verd fosc. La caminada sortirà a les 9:30 del matí des del Passeig de Mar a l'alçada del carrer Ample i oferirà un recorregut de 8 quilòmetres totalment pla i assequible per a totes les edats i condicions físiques. El trajecte transcorrerà pels principals bassejos marins de Blanes, incloent-hi Sabanell i la zona propera a la desembocadura de la Tordera. Més que una trobada esportiva, un Collliga't en marxa es planteja com una jornada festiva i participativa, on l'important és sumar esforços per una bona causa. Any rere any, la iniciativa ha aconseguit mobilitzar centenars de persones que aprofiten l'activitat per practicar exercici físic, compartir una estona en comunitat i contribuir solidàriament a la lluita contra el càncer. Tots els fons recaptats es destinaran als serveis que ofereix la Fundació Oncolliga Girona a través de la delegació de Blanes. L'entitat treballa per millorar la qualitat de vida de les persones malaltes de càncer a les comarques gironines, així com als seus familiars, i també impulsa accions de sensibilització i prevenció mitjançant la promoció d'hàbits saludables.